Parlem del tractament de la forma exudativa de la degeneració macular associada a l'edat. Fa més de 10 anys era una malaltia devastadora, però vàrem tenir la sort de tenir uns fàrmacs revolucionaris que varen permetre poder controlar aquesta malaltia i evitar la pèrdua greu de visió a molts pacients. De tota manera, els resultats reals de la pràctica diària en molts llocs no han pogut reproduir els resultats d'aquests assajos i el gran debat que hi ha als congressos i a la comunitat és com hem d'optimitzar el tractament per poder aconseguir aquests beneficis. Hi ha 3 coses fonamentals molt bàsiques perquè la degeneració macular associada a l'edat tingui un benefici. Entenent que el benefici que volem pels nostres pacients no és a curt termini, volem un benefici a llarg termini. Un benefici a 2 anys no ens serveix. En primer lloc, tractar aviat. Això quasi bé tothom està d'acord. S'ha de tractar molt aviat perquè, com que nosaltres evitarem pèrdua, no volem que els pacients hi hagin perdut. El segon, ser proactius. I aquí ja no hi ha tant de consens internacional i aquí possiblement és un dels punts febles. Ser proactius vol dir que hem de tractar abans que la malaltia torni. És una malaltia crònica, no la curem. La malaltia tornarà, per la qual cosa el tractament ha de ser proactiu, hem d'avançar-nos a la malaltia. Molt important. I el tercer punt, que moltes vegades no s'adreça, és llarg termini. No és una malaltia d'1 any, no és una malaltia de 2 anys, és una malaltia crònica. Hem de tractar-la en el temps. Hi ha alguns estudis que diuen que facis el que facis, la visió es perdrà al cap de 2 o 3 anys. No és cert, és un fals mite. Perquè hi ha estudis a llarg plaç, com per exemple fan els australians, que si el tractament es manté, el benefici pot estar molts anys. I això és el que fem nosaltres. Tractar aviat, tractar proactivament i tractar molt de temps, encara que sigui cada 3 o 4 mesos. Però és molt important mantenir el tractament si volem que els nostres pacients tinguin benefici a llarg plaç.